El 24 d'octubre és el Dia Mundial de les Biblioteques. La nostra biblioteca se suma a aquesta efemèride, a aquesta celebració. Aquest equipament és indispensable per als veïns i veïnes de Picassent, tant l'aula d'estudi per a la formació dels estudiants, una aula d'estudi que s'ha vist condicionada, com tots les instal·lacions municipals per l'època que vivim, també la perspectiva aplicació dels protocols sanitaris, i per altra banda la biblioteca torna a la seva aparent normalitat, també amb el compliment d'aquestes mesures. Jo sol vindre molt a estudiar perquè estudio millor així que en ma casa, me concentre més i treballo més, perquè necessites un lloc on tingues absolut silenci i concentració, ja que en casa pots tindre germans o el que siga i no te concentres al igual que en una biblioteca. Entonces pense que és important tindre un lloc així en el poble per a poder vindre i estudiar a gust. El préstec de llibres tens que demanar una cita prèvia i cada 10 minuts tenim una persona per a que no se puguen juntar tots allà fora ni res així. Es dona temps a llevar-se les mans, a triar-te el llibre. N'hi ha vegades que te'l diuen ja per telèfon i llavors nosaltres ja localitzem el llibre i quan ells venen simplement els el donem, o altres vegades venen, no saben què emportar-se i a aquesta gent es costa un poc més triar el llibre. Un llibre és una història nova i te fa imaginar moltes coses i és molt màgic i això és molt bo per als xiquets, adults, per a tots.